Em fa vergonya de dir-la, Tarragona és la capital de Catalunya que té el pressupost més baix de cultura per ciutadà, a la meitat del que està per damunt nostre. Tarragona sí que s'ha sabut vendre molt, o està venent bé, el tema més patrimonial, més de la Tarragona romana, aquestes coses, però potser no la vessant tan cultural. Es diu que a Tarragona no es fa cultura, i tant, sí, es fa molta. El que passa que crec que no està ben encaminada d'alguna forma o ben difosa, no? Sí que Tarragona és molt rica, o sigui, té un teixit cultural que és molt ric, potser sí que ve arrossegant una rèmora molt important en què no s'ha fet una aposta decidida a nivell cultural, sobretot a nivell de portar recursos. La cultura l'han de fer els ciutadans. I l'administració el que ha de fer és administrar cultura, és a dir, fer de paraigua, fer política cultural. Llegat i riquesa, patrimoni, n'hi ha, però encara no s'ha posat en valor. Crec que l'Ajuntament fa prou, el que passa que potser no sempre prou és tot el que hauria de fer. L'Ajuntament per ciutadà s'hi gasta 20 euros culturals destinats a la cultura l'any, que és molt poc. La primera gran mancança és que ens falta definir molt quin projecte de cultura volem per Tarragona. La Biblioteca Pública de la Generalitat és molt insuficient per la ciutat de Tarragona. Una biblioteca que, com a mínim, només pel centre de la ciutat hauria de tenir el doble, com a mínim, d'extensió de superfície i de personal, de recursos. La biblioteca és el pulmó de la cultura. Ens manquen moltes biblioteques. Aquesta és, per mi, un dels pecats originals que tenim a la ciutat. Si apostem per la cultura també té la biblioteca com a punt de referència. Nosaltres tenim clar 3 coses només. Una, que ens cal projecte. 2, que ens cal estructura. I 3, que hem de ser capaços de donar impuls a la societat civil. I prou. Preservar la cultura, donar-li importància, és donar-nos importància a nosaltres mateixos.